Família, bueno, avui la cosa va d'amanides, eh? Bueno, d'amanides, d'amanides, de l'amanida. Perquè l'amanida xató no és una amanida qualsevol. I avui, res, li posarem els quatre clàssics, per dir una manera, que si el bacallà esqueixat, les anxovetes salades, unes olivetes que si verdes i negres, una miqueta de ventresqueta, la salsa de xató que no pot faltar, uns tomaconets, i avui també li posaré quatre rabanets tallats ben finets i uns pèsols, que ara que estan de temporada a mi m'encanten els pèsols. Va, som-hi, que és una cosa molt fàcil i en un moment ho tindrem enllestit, això. Vale, primer començarem tallant aquests rabanets ben finets i els posarem amb una miqueta d'aigua amb gel, perquè així quedaran ben cruixentets i no perdran la trempera aquesta. El pèsol, un cop l'obrim així, es trenca la tavella i veieu? Fem clec i cauen tots. Tornem-hi, posem el ditet, trenquem una miqueta i se separa ja la tavella. Vale, el pas que faré ara és totalment opcional, però a mi m'agrada perquè m'agrada que a l'escarola hi hagi salsa per tot arreu. Per tant, així ho remenem una miqueta abans d'emplatar. Agafes el bol amb el que vols fer l'amanida. Dius, pam, més o menys, què hauré de posar, què hauré de manir? Això? Vale. Doncs cap dins, és una tonteria, però a veure, mira, això us pot ajudar. Vale, ara aquí, veieu que tot això és massa gros? Doncs ho trenquem una miqueta per la meitat. L'escarola ja la tenim neta. Ara el que farem és molt fàcil. Doncs hi ficarem un parell o tres de cullerades i remenarem bé, així l'escarola ja comença a estar més amanideta. I ara ja ve l'emplatat. Ara la qüestió és res, és anar posant una mica en mica, que si el bacallà, algunes anxovetes, les olivetes que no faltin, uns talls de ventresca ben parits, uns tomacons, i ara allò que dèiem, els rabanets i aquests pesolets que els pescarem així amb les mans mateix. Més fàcil dir-ho que fer-ho, eh? I una amanida de xató, ja sabeu que no es pot acabar amb salsa de xató per sobre, com Déu mana. Bona família, espero que disfruteu d'aquesta amanida de xató tan fàcil i ràpid que hem fet. Salut i molta força! Vagi bé!